Superaré mon pare, sé que puc fer-ho. Amics, per favor, no vos perdeu esta batalla. En l'últim episodi d'Idat en Jump, una nova eixida, que el món renasca! Crema Flame Kaiser! Des que vas arribar a mi, el teu ànima vaig reconèixer. Coses especials vaig sentir que fluïen de tu a mi.